són cícliques, i això ho sabem de sempre. Ara n'hi ha una de gran magnitud, però n'hem viscut d'altres que també hi han estat i que els nostres avis, els nostres pares, les generacions que ens han precedit també han estat capaços una mica de tornar, de trobar-hi el camí de sortida. Ara ens toca a nosaltres i haurem de mirar com fer-ho. Que la innovació ajudarà a sortir de la crisi, n'estic convençuda. I la innovació també, de fet, és una constant al llarg de la història i de l'evolució. La innovació suposo que acabem d'explicar ara, trencar amb aquesta rigidesa. Únicament pensant diferent, imaginant diferent, arribem a solucions que una mica la rutina del dia a dia ens impedeix arribar-hi. I aquesta és la funció, aquesta és la innovació, que aplicada a diferents camps jo crec que donarà pautes o obrirà camins per sortir d'aquesta crisi. No lògicament únicament amb la innovació, però jo crec que sí que pot jugar un paper determinant, per tant ens ho hem de creure, i la gent que estem treballant a diari amb aquest concepte